Hola, som a l'Advanced Driving Center aquí al circuit de Barcelona, Catalunya, per provar el nou Honda E, aquest 100% elèctric i urbà. Som-hi! Hola, anem a realitzar les 4 proves: slalom, frenada doble obstacle, frenada simètrica i frenada en curva. Anem a veure què tal va. Qui tenim avui aquí amb nosaltres? El nou Honda E, vehicle 100% elèctric, vehicle 100% urbà. Què us puc explicar d'aquest vehicle? Primer de tot, Honda disposa de 2 versions, la bàsica i l'Advance. Bàsica de 136 cavalls, Advance 154 cavalls. Els 2 models disposen d'una bateria de 35,5 quilowatts. Què més? El vehicle, tant el motor com la tracció, són l'eix de darrere. Això facilita moltíssim que pugui arribar a tenir un angle de gir de 4,3 metres. Això al final impressiona i molt, perquè pots maniobrar en espais molt reduïts. Té caràcter totalment urbà, vehicle de ciutat. Per tant, és un vehicle 4 places. Un vehicle que fa 3,89 de llarg, 1,50 m d'alt. Un vehicle que es pot personalitzar amb colors, tant al sostre com a l'exterior. En el que es refereix a comportament, és un comportament molt noble, molt fàcil de conduir i un vehicle que només dona facilitats. Jo crec, des del meu punt de vista, que el que busca un vehicle 100% elèctric i urbà, aquesta és una molt bona opció. Fixeu-vos, us comento i us ensenyo tot això a l'interior. Fixeu-vos que aquest vehicle, el que es refereix a acabats, són uns acabats molt macos i des del punt de vista, fixeu-vos, de la fusta, imitació fusta, el teixit, són vehicles que són molt cucos i molt bonics. A part, si us fixeu, el que és tot el quadre d'instrumentacions, teniu moltíssimes pantalles. Concretament, n'hi ha 5 pantalles aquí davant. Tenim 2 exteriors, que són les càmeres del retrovisor, una central davant del conductor, que tenim tota la instrumentació necessària. S'ha de dir que aquest vehicle disposa de tota la seguretat activa i passiva que hi ha en el mercat actual. A part, disposa de 2 pantalles centrals que podem manipular, la bateria restante, l'autonomia que tenim i la navegació. Al final fan que el vehicle i conduir aquest vehicle sigui molt confortable i tinguis visió de tota la instrumentació. A part, disposem de 2 leves, els quals ens afavoreixen a l'hora de conduir per ciutat de 4 nivells de deceleració. Això em permet que jo pugui anar disminuint velocitat sense tocar el freno i disposa de 4 nivells. O sigui que al final, si jo disposo de l'últim, del quart, en el moment que desaccelero, tinc una retenció
considerable. Això afavoreix que pugui arribar a una rotonda, a una intersecció, a un cruce, sense tocar el fren. I això, de cara al confort, l'augmenta i molt. Al final, perquè tingueu present, aquest vehicle Honda E, concepte càrrega, si el carreguem o realitzem una càrrega ràpida amb un pòster de 50 kW, el podem tenir carregat en mitja hora, però al 80% de la capacitat de les seves bateries. Si fem una semiràpida amb un pòster de 7,4 kW, el podem tenir carregat al voltant de les 4 horetes. I si fem una càrrega convencional a 2,4 kW, necessitaríem 18 hores. Però, remarquem, per un conductor o conductora que busqui un vehicle 100% elèctric i amb caràcter 100% urbà, per nosaltres aquesta és una de les millors opcions. Doncs així ha estat el test drive del nou Honda E, 100% elèctric i urbà. Esperem que us hagi agradat. Recorda subscriure't i donar-li a la campaneta. Fins la propera!